Mateu, no facis enfadar amb ningú si no vols dormir al sofà. Doncs què té unes de futbol i unes nosaltres? Coi de dona. Ja en parlarem. Amb els calés no faràs ningú, com vols que se'n parli? De quins diners parles? No ho saps? La segona cosa inútil. La primera, l'estàtua. Ningú, cap a casa. Vinga, que si no hem pres el cacaulat. Lluís, què esperes? Marxant d'un cacaulat, calent, fred o natural? Saps què? Posa'm un tallat. Te'l faré a casa. Com tenim la presó? Aquesta és la segona. Quina presó? Cap a casa, dic. Aquí tens el tallat. Saps què? Posa'm una ara vol una canya. Ja n'hi ha prou, el que es demana es fa. No ho veus? La gent està farta de tu. Quina pressa, ja m'ho pagaràs demà. Què se'n pot allà amb això de la presó? Tu volies dir a l'hora de dinar? És que ja n'estic farta que se'n feri per les branques. El que passa és que el senyor ministre ens vol comprar els terrenys per 50.000 euros. Però ho podries haver dit abans. Colla'm saló. Bona idea. Però si 50.000 euros són una misèria. D'acord, ja veurem el ministre. Heu sentit que en Deixen vol fer la presó d'aquí Tortellà? Jo no he sentit res. Heu sentit que en Deixen vol fer la presó d'aquí Tortellà? Jo no he sentit res. Heu sentit que en Deixen vol fer la presó d'aquí Tortellà? Que sí que ho he sentit, que no ho sabia. Sí, farà una presó als terrenys de ningú. Allà, a Camí Natural, sí. Bon dia, senyores. Vinc a repartir fulletons de propaganda sobre el meu projecte arquitectònic de la presó. Com voleu? Sí, gràcies. Sí. Jo en vull un. Bé, adéu. Sabeu que Natasha, que és un arquitecte de Marró, ha vingut al poble i ja presenta el projecte de la presó. També he sentit que se li va morir l'Albonó. Ai, sí, pobra Tasha, deu estar molt bé. Sí, i per això li he dit que jo aquí tenia la intenció de trobar feina, perquè allà no n'hi havia de ser. Bon dia. Ara vaig dir que per la meva campanya per fer la presó. No sé què és el que és clar, si s'agrada el meu projecte, seria rei com el Potser sí que ho farem. I els de casa, que els de fora vingueren i els de casa ja eren. Només faltava això. Mirem quin projecte és el millor, no pas qui l'ha fet. Doncs veig que el d'en Dasha lliga més amb la poble. En canvi, l'altre és massa modern. No sembla pas una presó. Sembla un teatre. Ai, noies, ja teniu raó. Doncs a veure què passarà. Com ja sabeu, el Parlament va decidir construir més presons en alguns pobles i ciutats. Per aquest fet van decidir posar-ne una al nostre poble. Hem pensat construir-lo als terrenys de Can Minutosal, perquè són molt grans i plans. La presó ocuparà aproximadament uns 2.000 metres quadrats i tindrà capacitat per uns 30 reclusos. Serà de màxima seguretat, costarà 1 milió d'euros i la presó tindrà el nom del primer presoner o presonera que hi hagi. Oh, aquests ministres deu pensar que són ben benets. L'Ajuntament se gastarà molts diners per aquesta presó. Ja ho pots ben dir. Hi ha 2 candidats que presenten el projecte de la presó. En Dasha, un jove vingut del Marroc, i en Jordi, l'arquitecte del poble. Em sembla que votaré en Jordi perquè aquest marroquí no em diu gaire res. Seguidament, els 2 candidats faran l'explicació del seu projecte. Bon dia, soc en Jordi, ja us coneixeu. I avui us presentaré el meu projecte per a la presó. He plantejat que la presó sigui de màxima seguretat, tingui uns murs de pedra d'uns 6 metres i 3 torres de vigilància per a capacitat de 4 quarts. A més, estaran organitzades de 6 comissions. La porta serà de ferro i només hi podrà entrar la gent utilitzada i els presoners. Jo, i em sembla més útil que he dissenyat les combinacions d'espais de l'entrada. Jo encara no ho tinc clar. Esperaré el discurs del Dasha. I tu, Manolo? Jo no ho tinc clar. Salam alaikum. Sé que no tinc gaire sensibilitat de guanyar, perquè soc de fora i molts de vosaltres ho podeu estar. He vingut aquí per una sola raó. No
Dimecres haig d'anar a votar, a buscar la paper de la pava. Oi, teniu reflex. Què n'heu fet? Ja en lloc pensar alguna de bona. No pots fer dies i no ho benestar. Aquest home no té una cura pensada amb la ferralla del gegant. Sabeu el que diria? Doncs això és dir la mica de solució amb una nena. Aquests dos han arribat a humanitza. És molt raro. No vol dir que aquests dos s'entenen? Aquest en Joan no sap amb la Maria. Clar, en som polítics. Jo que no sé. Aquests faran calés de moció d'escarrer. Amb la que cap més bon negoci. Però aquí la fa més per ciutat. Ja li ha anat bé per diners. A veure, al final faran una presentació i serà aquí. Sabeu que tenen la culpa? Ja la feia pel cas. A mi, si no vol, la culpa. Jo crec que el més que la tica és que em vaig llevar del poble de molt pesat. Me'n vaig perquè ja ho tinc tot fet. Ja t'arreglarà la tele si no l'ajudes a casa. Vinga, adéu. Bona tarda. Hola, bona tarda. Encara fas de primer Londres? Sí, hem tornat amb en Joan per venir a votar. Quin Joan? En Frex, la meva parella. Ah, sí, no sabia que estaves més. Sí, hem vingut a portar l'escultura i a votar per la presó. Em cobres? Sí, serà 250. Gràcies. Adéu. Mira d'aquesta. I tot aquest temps, no esperances que jo tornés aquí. Què farem fas? De tot aquest poble he tornat perquè he volgut. Ja quasi fa temps que no tornessis més, i menys que portessis la criatura. No ho veus? Ara sí que m'esperava per jo. Sempre he dit que el seu pare és en Joan Frex. En Joan Frex? No va fer del morir? Quin disgust que portarà? Ja saps que no vull tenir el poble? Mira que ets padre. Bona tarda, Maria. Saps on hem col·locat l'estàtua al Baixmat de Ferro de la Miquela? Va buscar per un reportatge de la revista del poble. Sí, cap avall, cap al mar segur. Gràcies. Paco, vaig fins a la plaça Corrents i del grup. D'acord, segueixo per la vigila. Joan, espera. Per què no m'havies dit que tenies un altre? Jo encara t'esperava. Què vols que et digui? Ara has ficat la vigila. Bon dia. Bon dia. Què va, que ja has votat? I tant, filla. I la Marta? No ho sé, deu estar a punt d'arribar. Ha anat a comprar. Pablo, carinyo, t'ha donat el berenar, Pablo? Sí. Miquela, què hi fas aquí? La nena, ela no s'ha filla. Però què dius? Alcaldessa, és per tu, és urgent. Sí? Què dius, Tasha? Que han destrossat l'escultura? I què? Un mort? Ja heu tocat el 112? Ara venim. Un mort, que deu haver tocat. Mama, tinc por. No passa res, filla. El meu pare és Joan Frex, no? Pablo, Joan, secretaris, no t'he volgut preocupar. El teu pare és en Ramon, el notari del poble. Però m'has enganyat. Jo a mi mai, què te pensaves de mi? Pablo, espera. Ai, jo no puc dir. Tranquil·la, tica. Un mort de tot, no. Senyora alcaldessa, jo estava ja Lluís, ens pots ajudar a ficar els projectors? Si ho veurem millor. Sí, ara mateix. Uau, que maca l'estàtua de la Miquela. A veure, l'enfocaré una mica més a prop, una més de costat, una de dalt, ara més de lluny. Maleïda estàtua! Maleïda Miquela! Però què fas aquí? Per què tens una escopeta? Ho diré a la policia! Mingo, Mingo! No respira! No volia... Què ha passat, Mingo? Ets boja! Estàs bé? No soc boja, ho he fet sense voler. Tenim raó. Ha marxat d'aquest poble amb les butxaques plenes de diners. A més, sense mi.